focus de nous instruments. Un, dos, tres, i... No hi ha massa diferència entre New i Freeway, les poques lletres que separen el vent, un Islàndia, a Irlanda, Austràlia, Europa. Confusions? Confusions, si no... Suècia, m'entenem, o som, m'amolam, m'amí, el riu es nova, com s'ha vingut a la valeria, i el que jo ja té prou pena, amb el piano. Confusions? Confusions, si no... Es diuen love, però només n'hi ha una. Amb els discos, cap a rei, m'entrevi, els primers són la paret i els segons són asturians. Tots els formatges són iguals? Evidentment, no. Gràcies. L'última, i us deixem a tots.